Sí, estamos aquí reunidos con el fin de informar de que el próximo día 13, sábado próximo, tenemos una manifestación que partiendo desde la Plaza San Agustín, acabará en la Plaza de los Pinazos. Esta manifestación, que no solamente se hace aquí en Valencia, sino que se hace a nivel estatal, es con el fin de concienciar a quien tienen que discutir todas las propuestas de cara al tema de la propuesta de ley que hay puesta a discusión en las Cortes, a la hora de valorar todas las, para asegurar de que esa ley debe ser enmendada en su gran parte, ¿no? Con este fin hemos montado esta manifestación y seguiremos movilizándonos para que al final evitar que lo que pasó de que esto se apruebe en las Cortes evidentemente estatales, pues se lleve a efecto. Tenemos aquí, digamos, representación de todos la gente que puede estar afectada por el tema de la modificación de las pensiones. Están los sindicatos alternativos, están movimientos sociales y estamos la coordinadora valenciana en defensa del sistema público de pensiones. El tema, yo creo que si se quiere intervenir para dar una diferente versión de, bueno, versión no, una valoración del tema, pues se puede pasar. Soc Pepa Albiach, de Pensionistes i Jubilats de la Intersindical, i vull dir que les més afectades en certs moments som les dones. Vos invite a totes i a tots, hi ha jubilats pensionistes, però lluitem també per les pensions dels nostres fills i els nostres nets i per tots els joves que teniu. És el dissabte 13 de novembre a les 11 del matí en la plaça de Sant Agustí. Vingau tots. Hola. Soc Enric Tarrida, de la Confederació General del Treball, i en nom de la Confederació volem donar apoio a tota aquesta mobilització i a totes aquestes mobilitzacions que s'estan fent envers la defensa de les pensions, i entenem de les pensions públiques, que tenen que ser suficients, justes i tenen que ser també dignes. No? I, evidentment, estem en contra de tot allò que comporti privatitzar les pensions, model que ens intenten vendre i imposar i que s'ha demostrat al llarg del món on s'ha fet que no és vàlid. Recordem que quan s'està dient des de fa 30 anys que el sistema públic de pensions és insostenible per part de la banca, ara estem 30 anys més tard i encara tenim unes pensions saludables, a pesar de que no estem a favor del Pacte de Toledo, entenem que el model de pensions públiques tindria que estar sotmès a estar inclosos dins dels pressupostos generals de l'Estat i assegurant el que deien, pensions per tothom, públiques, dignes i justes. 30 anys després encara n'hi ha salut en les pensions, però aquí sí que hem tingut que rescatar a la banca. Recordem-se que aquí hem tingut que rescatar en els diners de totes i de tots a la banca privada, a la que diuen després que hem de confiar els nostres futurs en les pensions. Estem en contra d'aquest sistema. El sistema solidari, just i eficient és un sistema públic de pensions. Demanem també que es torni a recuperar els 65 anys com a edat de referència, perquè, vamos, recordem-se quan s'està parlant ara de retirar l'última reforma laboral, en l'anterior reforma que vam pactar, inclús en els sindicats del règim, ¿vale? Diguem-ho així perquè és cert, es va pactar a allargar l'edat de jubilació als 67, mentre que tenim que suportar un atur juvenil importantíssim, molt greu, i que fa que la gent s'incorpori a treballar molt més tard de lo raonable. Bé, podríem estendre's molt, però crec que altres companys tindran alguna cosa a dir al respecte, però hauria que també recordar, és important, que en aquesta manifestació i totes les mobilitzacions tenen que participar, no només els jubilats presents que estem fent aquesta lluita, sinó també totes les persones joves i no tan joves que tenen aquest dret en el seu futur en joc. Nosaltres estem batallant en aquest moment per defensar no només les nostres pensions, sinó les del futur. Com deia la companya,
el company, pels nostres, els futurs dels nostres fills, les pensions dels nostres nets. Però ells també tenen que lluitar. I n'hi ha que lluitar també contra el missatge continu que vol intentar convèncer la població de que serà impossible pagar les pensions del futur. Això no és cert. N'hi ha que fer aquesta campanya importantíssima, forta, de convèncer la gent que aquest dret és inalienable i que tenim que defensar entre totes i tots. Bueno, passo la paraula a José Luis. Bueno, bon dia. Soc José Luis, represente a l'Espai del País Valencià, en este moment a la PA València, i dir que la PA estem des del principi, igual que molts de companys i companyes de la coordinadora han defensat el dret a l'habitatge, nosaltres també defensem pensions dignes, i no només per solidaritat, que ja seria suficient en tot el treball que han fet a través del temps els jaioflautes, les jaioflautes de tot l'Estat i del País Valencià, sinó per dos motius fonamentals. Primera, perquè l'emergència habitacional depèn de dos factors molt importants. Uno, de tindre uns sous dignes, per tant, el sector vulnerable de dones i de persones majors és fonamental tindre aquestes pensions per a no patir i per poder pagar el lloguer o les hipoteques. Això és una raó fonamental perquè incidís directament la pensió digna en la capacitat de poder viure. I en un segon lloc, perquè entenguem que la vivenda és un dret i no una mercaderia. I resulta que un dels elements fonamentals que convertís la vivenda en la mercaderia és el capital internacional, en concret el capital financer, que casualment xupla una de les fonts en les fonts de pensions privades que hi ha arreu del món, que el que fan és xuar en molts béns i entre ells el de la vivenda. Pensem que les vivendes han de ser públiques i pensem que les pensions no han d'estar per especular, sinó per a servir a la vivenda i als drets de la gent. Per això estarem també el proper dissabte en la manifestació. Gràcies. Bon dia. Bé, jo soc Vicent Maurí de la Intersindical Valenciana. Per complementar el que han dit els companys i les companyes, nosaltres anirem a la manifestació del dia 17 de novembre també perquè donem suport a la Coordinadora Valenciana de Pensionistes i a la CUESPE com a interlocutors vàlids i legítims del moviment de pensionistes. No entenem que un govern no s'hagi sentat a negociar amb qui representa els pensionistes, com és la CUESPE, que ha estat mobilitzant-se des de fa molts anys a favor de les pensions públiques dignes. La segona cosa que hem de dir és que no se manifestem per les actuals pensions, sinó que se manifestem, o no solament se manifestem per les actuals pensions, se manifestem fonamentalment per les pensions de les futures generacions. Per això, en la plataforma reivindicativa que hem acordat, els sindicats, els moviments socials i la coordinadora de pensionistes, parlem de les reformes laborals que afecten greument a la situació de les persones que treballen actualment, però també comprometen les pensions futures dels actuals treballadors i treballadores. També parlem de millorar els salaris de les persones que treballen actualment i també parlem de millorar el salari interprofessional, com per dir tres qüestions que estan en la cartera dels assumptes que es mouen no solament el dia 13 de novembre, sinó que estan movent-nos des de fa molt de temps. I en aquest sentit fem una crida al conjunt de la societat a que se manifeste. És cert que bueno, molta gent pensa que està solventat el problema de les pensions perquè s'ha fet una propaganda institucional a favor de l'acord que han firmat dos sindicats, la patronal i el govern, però la visió que tenim nosaltres d'aquest acord és negativa. I és negativa perquè aquest acord el que fa és consolidar, com ha dit abans el company de la CGT, una data de jubilació que és inassumible per al món del treball. Per tant, hem de revisar també la data de jubilació, hem de revisar també el temps que computa per a determinar la quantia de les pensions i hem de tancar qualsevol porta a la privatització de les pensions. I en aquest sentit, l'acord firmat per Comissions Obreres, UGT, la patronal i el govern espanyol no és un bon instrument per a garantir unes pensions públiques i dignes per a tot el món. Per tant, davant del discurs oficial de que aquest acord va solventar
el futur de les pensions, nosaltres diem que no. Que aquest acord el que fa és consolidar les polítiques no liberals que s'estan aplicant en tot el món respecte a les pensions i, per tant, també demanem que aquest acord no vagi endavant i que els partits polítics d'esquerres, els partits polítics progressistes, en la tramitació parlamentària d'aquesta norma, la canvien, la modifiquen en la línia del que vol el moviment de pensionistes, que és la derogació total i absoluta de la reforma de les pensions de l'any 2011 i 2013. Una cosa que continuem també reivindicant és fer l'auditoria per a saber per què el senyor Rajoy i su pandilla se van buidar la guardiola de pensions, 65 milions, no? Que el van deixar a ser patatero.